Avui també ens a, a la ciutat de Torrent per a parlar un poquet de la segona festa més gran d'aquesta ciutat, és la Setmana Santa, més de 5.000 persones participen als carrers d'aquesta ciutat aquests dies i eh, per a conèixer un poquet més a prop de què trata aquesta festa, tenim amb nosaltres a la reina de l'encontre d'aquesta ciutat una figura molt singular, molt peculiar i molt important a la ciutat i el president de les germandats, Eh, y hermandades de eh, la ciudad de Torrente, 18 hermandades que componen esta ciudad. Así que teniendo tres tres además y representantes, eh, en unos días de fiesta en enseñó a Torrente, Mona de ¿qué tal? ¿Cómo estén? Hola, ¿Cómo ¿qué tal? Esperada. Un día de fiesta, ¿no? Se Sedute Sí, la verdad es que sí, ya desichancar que ya el Dumenche para poder comenzar lo que es la, la semana grande de la Semana Santa. Era replegarle falles, la fiesta más grande de esta ciudad, pero donar inicia esta segunda festa tan importante para la chen de Torrent Torrentins i torrentines. Sí, este, este any s'ha ajuntat un poc, eh, però ens bueno, ha deixat una setmana de descans relativament, perquè pleguem el que són estatges de, de falleros i ja traguem estatges de, de cofrade o de penitent i ja esperen que vingui el diumenge, per damunt s'adelanta l'hora, damunt és que tot es complica o no es complica relativament com vulgueu veure però bueno, a veure si acompanya el temps i que puguen gaudir de tota la setmana. Cifres importants, 18 mandats i quasi 6.000 o més de 5.000 participants a esta Semana Santa Torrentina. Eh, això és massa, no? Bé, bueno, és massa segons com... Per l'hora de quadrar els actes, doncs pues, bé, bueno, se va quadrant, hi ha vora 30 actes, de, ja sigui individual o col·lectius, i bé, bueno, és qüestió de coordinar i que per això la Junta Central se coordina per aquí que tot correctament. Mm. Com el futur de la Semana Santa, bé? Eh? Pues la veritat és es que molt bé. Eh, se veu, estem veient ja pendents del temps perquè faig bon horatge i la veritat és es que en ganes de que i, i poder disfrutar-la des d'un punt privilegiat. Mm. Eres la reina del encuentro, que per aquellos que no conozcan, aquellos que no conozcan aquesta Semana Santa de, de a Torrent, eh, què significa la reina de, del encuentro? Pues la figura de la reina del encuentro simbolitza Eh, per una banda, l'Àngel de la Resurrecció, que és el paper més important que té, que l'últim dia de, de Dumenge de Resurrecció serà qui anuncie que Crist ha ressuscitat, i per l'altra banda representa, és la figura que representa a la Virreina de València, la germana de Falc, que va deixar, va deixar dir, di, un en, en Torrent, la, vegada vega que va vindre a, a visitar la Setmana Santa de Torrent, que una jove torrentina la representarà tots els anys a la Setmana Santa en un dels dies més importants no? de la Setmana Santa de Torrentina. Sí, la veritat és que és el dia més important i en el que més se pot veure la, la varietat, el color i, i la, la riquea que té la Setmana Santa de Així. Important també i secret el tratge no? que portaràs aquest dia, aquest diumenge de, de resurrecció. Sí, el tratge, la veritat és que és la, la peça clau, el secret millor guardat que tota, que tota reina té i també desitjant que arribi el dia de dimecres sant per poder ensenyar-lo a tot el poble. El color, eh, el llarg que és, què llargaria té la capa de, de la retxina d'enguany? El color i els detalls del tratge no els podem dir perquè òbviament són secrets, però la llargària de la capa és de 7 metres de llarg i res, eh, l'espentarà, el podré dur la gràcies als meus patxers que estaran acompanyant-me aquest dia. Molt bé. Era una figura molt important que, que cada any va, va anant d'hermandat en d'hermandat i que bueno, la gent espera, no? eh, cada hermandat espera amb molta, molta, emoció no? que, que arriba el seu any. No? Clar, el, el lo que toca de, de l'elecció de, de la reina pues, procedeix que cada hermandat anualment o cronològicament li correspon a una. Entonces, Eh, D'ací fins a 18 anys no li tornarà a tocar a la mateixa germandat, el que vol dir que eh, això és un privilegi que no poques xiques, poden triar el, o tindre el ser reina de l'encontre. El mm. que vol dir que d'ací X anys pues, a qui li toque pues, tindrà gust i abore a qui li correspon. Molt mm. saludable, eh, creixent esta Semana Santa a Torrent, hay que disfrutar, què tenim que disfrutar de la Semana Santa a Torrent? La Semana Santa tenía que disfrutarla sincera, ¿no? no el eh, ir a un acto, claro, el Dumente de es lo más bonito que ni hay de, de espectacular, pero toda la Semana Santa tiene una riquea, una riquea que ni hay que acompañarla ni a que vivirla, ya sabes es via crucis, les estrellas que ni han procesionales, como a con arte que, que se crea, eh, que lo que fa es revitalizar a la Semana Santa. Doncs pues convient no? que, que la gent vinga a Torrent, disfrute d'aquesta Semana Santa tan vostra, tan singular, tan peculiar i tan diferent, perquè així el que ve torna no? a aquesta Semana Santa. Exacte, la Semana Santa de Torrent té aquesta peculiaritat de ser única a tota Espanya i la veritat és que el que ve ja torna tots els anys, conec molta gent de fora, amics meus que han vingut a veure i es queden sorpresos no? per la durante toda la semana la devoción y el respeto que, que es puede ver en cada traslado, día crucis y lo que siga y, y la alegría y la, la variedad que se ve el último día ...la gente que ve queda sorpresa o sea que convidarlos a que vengan y disfruten de, de la nuestra semana santa pues muchas gracias y nos salteamos en esta entrevista al museo de la semana santa a Torrent... este museo que estado a ver durante todo el año... y que pueden disfrutar y caudir de cada una de las hermandades y pasos eh, que, que, que estan en esta Semana Santa Mariner, esta Semana Santa, que està també molt prop de, del mar, però està torrent, està una ciutat molt, molt bonica com és esta, i que, a més, pues, nos anem a donar una volteta per ací i en seguida nosaltres anem a conèixer un poquet més a, a prop també el treball de, de l'Ajuntament dins d'esta Semana Santa Torrentina que teniu que disfrutar estos dies. Y continúen a este Museo de la Semana Santa Torrentina, al máximo responsable de la festa a Torrent, que además en Wayne también se estrena, igual que pasaba en Les Falles, en esta festa de la Semana Santa Torrentina. Al rechidor de Festes, muy buenas Espra, ¿qué tal? ¿Cómo estén? Muy buenas Espra, muy bien. Bueno, después de unes falles muy positives eh, pero la segunda aparte, ahora arriben una Semana Santa, unas nueva Festes, la segunda festa más importante de la vuestra localidad. també amb moltes ganes no? de, de disfrutar i compartir no? en estos Moltes ganes, eh, amb ganes de, de compartir una, una festa que, que va ser declarada d'interès turístic eh, autonòmic i que és una festa, com, com dius, pues, molt important, molt, molt consolidada al llarg del temps en la nostra ciutat. Que has arribat en el millor moment de l'any per a disfrutar d'una gran ciutat, de la teua ciutat, i sobretot disfrutar de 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 estas de les falles, ara de la Semana Santa, duna Semana Santa tan important a la nostra comunitat valenciana, un referent a tot Espanya i sobretot eh on la Semana Santa se viu a Torrent eh amb seretat, amb sonoritat i amb molt de pasió, no? Eh, Esten davant segurament de la manifestació religiosa i cultural més important de de la nostra ciutat que es viu en el carrer, com dies, en, en molt de fervor, devoció, respecte, reflexió, és, són conceptes que, que estan al voltant de, de, la, de la Setmana Santa i que es traslladen, efectivament, en totes les places, carrers, per on desfilen els, els passos i les nostres germandats. La Setmana Santa de Torrent, que la seva peculiaritat és que arriba a tots els barris no?, de, de la ciutat. Efectivament, totes les parròquies pràcticament pues, tenen efectivament eh, la vertebració de tots els, de tots els barris i, i, i la festa es trasllada a lo llarg de, de tot eh, el nostre torrent. Sí que és de veres que els actes centrals, per dir-ho d'alguna manera, de, de la festa es desenvolupen dins del que és el cas històric, i, bueno, però sí que és de veres que és una una festa que, que aplega o intentem que, que aplegui a, a, a tot el món que estem en un museu que m'ha impressionat. Eh, en les dibuixes hermandats tenen el seu lloc representat i està sempre viva durant tot l'any. No? Que hi ha visitar també aquest museu no? a Ciutat Torrent. Per supost, així està la màxima expressió de, de l'art eh, a, a, nivell religiós en, en relació amb, la Setmana Santa. Eh, el treball de, de molts anys, l'esforç, el sacrifici de, de moltes germandats per a, per a mostrar al seu poble el millor i n'hi ha que, que vindre ací a, a, gaudir d'un espai com, com aquest, clar que sí. Mm. Torrent, que això sí que està de festa, la gent i el carrer no són els participants, sinó la gent que, que vol disfrutar d'aquesta festa, i gent que també ve de tota la comarca, de gent que ve de València, sobretot el dia de l'encontre, un dia que és multitudinari no? per, a, per a la ciutat. No? Efectivamente, el el encontre gloriós eh és un un acte con con no pot ser d'una altra manera eh de de per, a, per, a, per als germans, per als cofrades de d'esta ciutat i con eh, concita molta, molta afluència de de gent en el de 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 la torre, que és on, on té lloc el el encontre eh gloriós i efectivament, però n'hi ha moltíssimes eh, actes a, a lo llarg de la nostra Semana Santa, l'encontre de la Verònica, per exemple, l'encontre Dolorós, eh, el, el mateix eh, pròxim diumenge, el diumenge de Rams, és un dia que també la gent amb moltes ganes no?, per, per començar en la Setmana Santa se dona cita en els nostres carrers i la veritat és que efectivament la Setmana Santa de Torrent és un, un referent dins de, de la Setmana Santa de la comunitat valenciana. I com un regidor, m'imagino que un orgull, no? representar a, a este col·lectiu tan ample, més de 100.000 persones a Torrent, eh, una gent, eh, una Semana Santa, una gent que se lo treballa molt durant tot l'any, i una, una festa que se representa de fa més de 100 anys d'història, és a dir, que representar tot aquest col·lectiu, m'imagino que és motiu d'orgull, no?, i més que satisfacció, a més, no? En Guain, a més, pues, eh, se dona la coincidència que, que estem celebrant també el 75 aniversari de la Junta Central de Xermandats de, de Semana Santa, al mateix temps també de Jesús eh, el Nazaret, també celebra el seu 75 aniversari i el descendiment de, de la Creu, una altra germandat de, de Torrent que també està de celebració. Per tant, responsabilitat important per a, a l'Ajuntament de, de Torrent, però com no pot ser d'una altra manera, sempre la, la institució, el nostre consistori, al costat dels col·lectius, de, de les institucions i les entitats que fan cada dia més gran aquesta ciutat. Així és, i ahí està, sempre el consistori, l'Ajuntament sempre al costat de les festes, de les tradicions i de les arrels torrentins, les falles, la Setmana Santa i tot allò que té a veure amb el nostre, amb el seu, i d'ací a l'estiu que també arriben moltes festes importants a, a, la, a la ciutat. Efectivament, obrint, obrint, les portes ja les obrirem per a, per a gaudir de les falles. Ara, la Setmana Santa i d'ací ja no res, estarem segurament preparant tot el que té que veure amb les festes patronals i la festa de moros i, i cristians. Vos convidem a gaudir primer d'esta de, Setmana Santa i vos esperem també en les pròximes festes a la nostra ciutat. Vos dir que, no? que nosaltres ens quedem a Torrent disfrutant d'esta Setmana Santa i us esperem a tots a que vingueu a Torrent a disfrutar con no, de una fiesta singular, peculiar, pero muy importante, donde se vive la pasión, el fervor, el sentimiento y la devoción a Torrent, a les Carrers y a la gente de que este es gran pobre. Muchísimas gracias por estar con nosotros tres y ahora sí, nosotros tres ya pues a ir no a esas procesiones.